Ets emprenedor i has creat una empresa en els darrers 3 anys? Quin és el pas següent? Nous mercats? Noves tecnologies? Menys impacte ambiental? Amb els Premis Projecta't pots obtenir 40 hores d'assessorament personalitzat i gratuït durant 6 mesos i amb consultors experts de l'àmbit que necessitis. Presenta ara el teu projecte i impulsa la teva empresa. Consulta les bases a premisprojecta't.cat.